El Terrassa té una molt bona oportunitat per retallar encara més les distàncies amb la zona de play-off d'ascens i fins i tot d'entrar de nou en ell en funció del que facin l'Europa i el Cornellà. Els de Miqui Carrillo reben diumenge a les 5 de la tarda el Vilafranca, un equip que té com a objectiu salvar la categoria i que està dirigit per Manel Delgado, entrenador que viu a la ciutat i que ha format part de l'organigrama del Sant Cristòbal, del Xàbec i del propi Terrassa. Els vilafranquins venen de guanyar 3-1 la Rapitenca, però s'estan mostrant com un equip dèbil lluny del seu camp. Només han sumat 2 victòries per 2 empats i 9 derrotes. 6 d'elles han estat de forma consecutiva. Amb aquests números sobre la taula, el Terrassa està obligat a sumar els 3 punts. Està clar que si volem estar dalt, les partides de casa són claus i hem de sumar 3 en 3, i si fora vas traiem també punts, però les partides de casa és negociable. Si som capaços de guanyar a Vilafranca, a Rapitenca, que venen després a casa, l'equip va estar a dalt fins al final. És un equip que té bons jugadors, que juga bé, que ve de guanyar, que està lluitant per sortir de la zona baixa. Espero un equip molt treballat, molt agressiu, molt intens, i bueno, esperem jugar a un bon nivell i sumar 3 punts. Les lesions tornen a minvar la plantilla garenca. Carrillo no podrà comptar amb Pedro García ni Javi González. El davanter té un trencament fibrilar als isquiotibials i al lateral a l'abductor. A més, Gallar, amb un fort cop als quàdriceps, és dubte. Tot apunta que Montero i Edil es jugaran la plaça lateral esquerra, mentre que la posició de davanter podria recaure en Juancho o Marc Vilajosana. Pere Sagarra i Héctor, sancionats contra la Gramenet, tornen a la convocatòria. El club, amb la col·laboració de les empreses Cojove i Tot Oci, ha fet una aposta per omplir les graderies de l'Olímpic, posant les entrades a 3 euros si es retiren fins aquest divendres. Els punts de venda són diferents establiments comercials de la ciutat que es poden consultar en els comptes Facebook i Twitter del club. A més, els menors de 14 anys tenen accés gratuït si van acompanyats d'un adult. El dia de partit l'entrada costarà 15 euros.